Doncs anem a veure com ho veuen en Genís Roca i l'Etzier de l'Equona, a qui agraïm la seva disponibilitat i que siguin amb nosaltres just abans de que demà divendres. Què tal? Bona nit, com estem? Què tal? Què tal? Bona nit. Gràcies a tots dos. Etzier de l'Equona, doctora en Dret, professora i sotsdirectora de l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona, i Genís Roca, ja el coneixen els nostres espectadors, però recordem que és expert en tecnologia, digitalització i president, bona nit, president, de Roca Salvatella, la seva empresa. Escolti'm, doncs, no sé si volen agafar-se aquesta mateixa idea que venia ara del jutjat federal de Nova York, que li diu a Donald Trump no pots blocar aquells que et critiquen, o comencem a desgranar aquesta normativa que es posa en pràctica. Hi ha una altra notícia d'avui, que també ve del mercat americà. El Zuckerberg de Facebook avui ha estat a París i ha dit que aquest reglament general de protecció de dades que Europa començarà a aplicar de manera ferma a partir de demà el consideren bo i que l'aplicaran, ningú els obliga, als usuaris de tot el món. Anem bé. Vull dir que al final aquesta gent l'únic que necessitava era una miqueta d'ordre. Directament. Què li sembla? Sí, jo afegiria que clar, aquest reglament ja va entrar en vigor l'any 2016, però clar, aquest que entra demà... han estat 2 anys de... Expliquem als nostres espectadors que és un reglament que atorga als ciutadans un control més gran de l'ús que facin altres de la seva informació personal, ja que exigirà el seu consentiment explícit i previ, no? Sí, planteja un entorn més garantista i el retorn, el que acabes de comentar, del control i saber qui té les teves dades i per quins fins. En teoria es reforça aquest concepte d'autodeterminació informativa i de tenir el control afegint nous drets com el dret a l'oblit o aquesta possibilitat de reclamar envers les decisions automatitzades, de fer perfils o el que es diu perfilats de persones i d'alguna manera no invadir exageradament, que és el que està passant, la nostra intimitat. Se'ls ha llegat feina a moltes empreses que es comuniquen amb nosaltres. Segurament molts espectadors han rebut aquests dies correus, missatges de correu. Si som usuaris de xarxes socials també se'ns fa llegir tot un document. És una excel·lent notícia per tothom. Sí? És una llei més garantista. Es demostra que calia regular, perquè com bé deia l'Etzier, això es va definir fa 2 anys, i fins que hi ha hagut l'amenaça que a partir de demà les multes poden ser de 20 milions d'euros o un 4% de la teva facturació. I fins que no hi ha hagut l'amenaça, no han començat a endreçar els usos que fan de les nostres dades. I és una excel·lent notícia perquè tothom que fins ara tenia la pretensió d'utilitzar les dades per gestionar-te o relacionar-se amb tu, ara t'escriu dient, escolta'm, què, anem bé o no? I llavors pots dir que no, o pots no contestar. Per tant, molts de nosaltres, parlo en primera persona perquè ho estem fent tots, ara estem aprofitant per dir a tu sí, a tu no, i estem fent una petita endreça que no està gens malament. Passant pel sedàs. Parlava fa poc amb una empresa gran que em deia que havia estat fent això, que està fent enviar els mails per demanar confirmació i estava rebent menys d'un 15% de confirmacions. Això vol dir que la seva base de dades, en aquest cas era una base de dades d'uns 800.000 registres, se li estava quedant amb menys de 100.000 i ho vivia com estem molt preocupats perquè hem perdut base de dades i el meu comentari era alegra't perquè el que tenies no era una base de dades, era gent que no volia ser molestada i a la qual estaves molestant. Ara comences a tenir una base de dades bona. Treballa en aquesta línia. Etzier, però ja com acostuma a passar moltes normatives, hi ha qui diu ja és vella perquè es va començar a estudiar fa 9 anys, justament aquest sector de les dades, de la tecnologia, avança a un ritme vertiginós. En què es pot haver quedat vella, aquesta normativa? Home, haver seguit el procés d'elaboració del reglament és molt interessant. Veus les tensions, veus també les paraules que s'utilitzen, per exemple, qüestions com ara, que són de màxima actualitat, però que ja fa anys, el Big Data, el tema dels algoritmes, la presa de decisions automatitzada, la intel·ligència artificial, doncs és complicat també entendre fins a on estem protegits o no, però jo penso que és una bona oportunitat. La llei sempre va al darrere de tot avenç tecnològic, però és una oportunitat per ser creatiu, per integrar la perspectiva també ètica, la reputació, és una qüestió de sostenibilitat, de reputació, no només de compliment de la norma, i de respectar el teu usuari final,
que també és la teva matèria prima, qui t'està donant les dades. Però la meva preocupació és en aquestes bases de dades i aquest conjunt de dades que ja hem deixat de ser anònims per ser reidentificables, és on comencen els problemes. I la llei o el reglament sí que tracta de donar una resposta, però falta molt treball de cultura ciutadana, de saber què vol dir això de ser reidentificable, perquè ja no som anònims, i veure què passa en aquests anys de pràctica. I creus que moltes vegades actuem de manera inconscient, o creieu que actuem de manera inconscient en la nostra relació a les xarxes o amb la tecnologia, que fa que, esclar, si no dones les teves dades, doncs no rebràs, no sé, un paquet d'una gran companyia distribuïdora. Hi ha uns certs moments que les teves dades les has de donar, no? Sí, el que passa és que, clar, tampoc pots anar a l'extrem de dir, bueno, això ha de donar el consentiment i ja està tot arreglat, això és impossible, no? Jo també parlaria de la transparència, que és un principi que potencia el reglament, i el retiment de comptes, deixar de sortir d'aquesta opacitat i anar a un terreny més d'explicar-nos què es fan amb les nostres dades, amb la nostra intimitat, i a partir d'ahir decidir, però tampoc mercantilitzar aquesta intimitat, hi ha d'haver-hi uns límits, és el principi. Què es fa amb les nostres dades, Genís? Aquesta llei incorpora una millora clara en aquest sentit, que és, tu has d'especificar, si jo com a empresa vull tenir les teves dades, t'he d'especificar cadascuna de les dades, quins usos espero fer-ne, i si espero fer-ne algun tipus de sessió, una cada una. És a dir, jo entenc que necessitis la meva adreça per enviar-me un paquet, no entenc que tinguis que saber el meu gènere, si sóc home o dona o el meu estat civil. Si el servei que vols prestar-me és una entrega de paquet, només t'autoritzo a utilitzar aquesta dada i no l'altra. A nivell de seguiment de la informació que tens i els usos que faràs de cada punt de la informació, ara és més clar. Abans era un acceptar, que et deixava una miqueta desarmat i podien fer el que volien, ara és molt més clar. I si tens la sensació que has fet un acceptar, una miqueta descontrolat, però que l'has fet, aquesta llei és més clara amb els drets que tens de saber exactament... Escolta, perdona, vull exactament saber quina és la informació que tens, quins usos estàs fent i vull revocar aquests drets que t'he donat. Ens dona més llibertats. És un cop de puny a taula d'Europa davant d'una manera de fer molt americana, que arriba tard, que segur que es pot millorar, però és un cop de puny a la taula. Quan va començar aquest procés legislatiu, la Viviane Reding, que era comissària europea, va dir que no havia vist mai a la seva vida política a Europa tants grups de lobby lluitant aferrissadament perquè això no tirés endavant. Vull dir que alguna cosa Europa ha començat a fer amb aquest esperit europeu de defensa dels ciutadans que molt sovint perdem i oblidem. Doncs aquesta llei és un petit moviment en defensa de coses bàsiques que s'estaven descontrolant. Itziar, dèiem que hi ha un seguit de dades que potser sí que acabem donant, si volem obtenir un servei. N'hi ha d'altres que potser donem inconscientment, a través dels nostres telèfons mòbils, els nostres telèfons intel·ligents, ja sigui els nostres recorreguts, les nostres rutes, els nostres pagaments, fins i tot. Hi ha moltes vegades l'opció ara fins i tot de poder pagar amb un telèfon mòbil. No som massa conscients d'aquest rastre? No som massa conscients i tampoc es pot exigir a tothom que sigui tan conscient, no? Però hi han d'haver-hi mecanismes que posin límits, que sigui un ús proporcional i sobretot que nosaltres puguem saber què està passant per poder o reclamar o prendre una decisió. Ara mateix és impossible, tal com està la situació, saber qui té les nostres dades i per quins fins. I en aquest termini o en aquest temps en el que s'està negociant hi han sorgit unes iniciatives, unes dinàmiques que potser no són les més adequades, però és el moment d'orientar cap a aquesta transparència, no només obsessionar-nos, i torno a repetir, amb el consentiment. I envers aquesta automatització i la presa de decisions automatitzada, jo penso que és important no traslladar tampoc la responsabilitat a les màquines o el què diran i després reaccionar, sinó potenciar aquest perfil de presa de decisions per les persones. No dependre en excés d'aquest entusiasme tecnològic i que tot ens vingui donat i ens diguin, doncs tu has d'anar cap a la dreta o cap a l'esquerra i després ja veure què passa. Jo crec que és l'oportunitat de donar-li la volta. Els nostres convidats participaven avui en una sessió de la Fundació Factor Humà i sorgia també aquesta idea de si s'acaba, en certa manera, amb aquesta nova legislació, una manera de fer anar internet, aquest internet on tot és de franc, on tot és gratis, on els diaris, la informació, la música, i amb aquesta normativa potser això també entra en un canvi?
Jo crec que no, els models de negoci d'internet seguiran, són els que són. Aquesta capacitat de conèixer-te i a partir del que et conec intentar oferir-te un servei més personal i més escaient a les teves necessitats. Necessito conèixer per oferir-te aquest nivell de personalització. Això seguirà, però començarem a tenir una relació més clara amb la informació. Les empreses tenen una oportunitat aquí, perquè al final tots nosaltres fins ara ens hem sentit ben servits quan hi havia tecnologia pel mig. Jo crec que ara, per sentir-nos ben servits, necessitarem que hi hagi confiança. Les avantatges competitives del futur ja no són només tecnològiques, ara també demanen confiança. Aquesta llei és l'excusa perfecta per replantejar-te coses i començar a treballar més fortament la confiança que ens mereixem tenir si vols tenir una relació de servei amb mi. Itziar, tu sots directora de l'Observatori de Bioètica i de Dret a la Universitat de Barcelona. Quin conflicte ètic ens trobem concretament o què estudies en relació a les dades i l'ètica? Sí, nosaltres portem temps estudiant com a grup de recerca en l'àmbit de la sanitat, l'ús de les històries clíniques, les dades sociodemogràfiques que incorporen, on posar els límits, perquè evidentment és molt interessant tota la informació que tu pots treure. I sobretot ens centrem primer en fer recerca sobre l'afectació que hi ha als drets fonamentals de les persones, com ara la intimitat, l'honor, la vida privada, i no anar a una discriminació més enllà del que ja coneixem, que és el que ens preocupa, discriminacions encobertes o augmentar la desigualtat. Això en l'àmbit de la recerca és molt interessant, però la nostra feina també és promoure un diàleg ciutadà, un debat social, de tal manera que aquest ciutadà que es creu empoderat o que s'ha de dir empoderat per la tecnologia, per el telèfon intel·ligent, doncs pugui tenir tota la informació per prendre decisions. I aquí entra la vessant ètica, de quins principis o quins valors són desitjables en la nostra societat, quin és el marc legal i l'impacte que té aquesta tecnologia o aquesta aplicació. El coneixement de la nostra salut, per exemple, pot tenir després efectes a l'hora de, no sé, que vulguem una assegurança o una feina. Aquí estan les discriminacions, no potencials sinó reals. El problema és que tu estàs sent discriminat ja per decisions que venen d'algoritmes que ja et classifiquen com vàlid o no vàlid i no pots reclamar perquè no coneixes. Aquest seria un exemple. Que em diguin què s'estan fent amb les seves dades per contractar una hipoteca o per contractar un servei, sigui quin sigui. I per altra banda, protegir com a valor fonamental la intimitat en la nostra societat. Ara mateix nosaltres ja hem deixat de ser persones, estem com deshumanitzats per convertir-nos en conjunt de dades, dades que diuen el meu valor que tinc jo, el poder adquisitiu o la capacitat de compra o el que sigui. Podem imaginar molts escenaris. Les xarxes socials, de tota manera, sí que també, per exemple, en clau laboral han modificat, o no sé si hem anat aprenent. Hi ha hagut gent que ha sigut acomiadada perquè mal parlava del seu cap a Facebook, no? Això progressa adequadament. Vull dir, és cert, la ciutadania ha explorat aquest territori, que és aquesta exposició pública, ha comès errors, alguns han comès errors greus, però jo crec que comença a haver-hi una intel·ligència col·lectiva que diu això està bé, això està malament, això és útil, això no és útil, i malgrat que segueix havent-hi gent fent el passarell en aquests espais públics, cada cop hi ha més gent que fa coses absurdes, cada cop hi ha més gent que és conscient que Facebook és un espai públic que deixa traçabilitat i que segons què és millor dir-ho, per exemple, en un canal més privat com podria ser WhatsApp. I si ets polític, WhatsApp tampoc. Has de ser encara més prudent. Aquest sentiment de prudència amb els canals digitals, perquè poden ser susceptibles a ser observats, vigilats, auditats o repassats 3 anys després per veure què vares dir, cada cop són més evidents. I jo crec que això va calant. I, de fet, la nostra mainada, aquests públics més joves, de 18, 19, 17, 20 anys, quan parles amb ells, no estan gaire a Facebook i utilitzen preferentment xarxes socials que es defineixen per ser efímeres, perquè el contingut està disponible només durant unes hores i després desapareix i no tenen res que amagar, però intuïtivament estan més còmodes amb espais que deixen menys traçabilitat. Deixen traçabilitat, ho saben, jo crec que la versió optimista seria cada cop som més conscients, la versió pessimista seria encara hi ha molta gent fent el ruc. Itziar, però també fins i tot, no sé com dir-ne, la nostra manera d'actuar ha canviat. Exhibim els nostres caps de setmana, les nostres festes, és com gairebé si agaféssim un àlbum de fotografies i el poséssim al mig d'un parc, no? La majoria no ho fa, eh?
Home, jo crec que hi ha una sobreexposició i que se li dona molt poc valor a les dades personals, envers, per exemple, el valor que li donem a les dades genètiques, que per suposat són interessants. Jo penso que encara no... Pensem que no som importants, que no som rellevants, i tot el contrari, perquè quan més dades tinguis de persones que siguin semblants o siguin diferents, tu podràs fer categories, identificar una persona, però també identificar un col·lectiu i fer-lo més vulnerable, si és que ja ho és, o prendre aquest tipus de decisions. I a més, els éssers humans incorporem biaixos, o sigui, això està demostrat, ara no repassarem el que tothom coneix. Què vols dir? Bueno, doncs, quan fas cerques a Google amb determinades paraules, que si blanc, que si negre, que si nen blanc, doncs surt un nen maquíssim jugant a tennis, nen negre, doncs no és el mateix, és tot el contrari, ja pots imaginar. I clar, tot això té la seva part positiva. Jo no estic en contra d'aquestes tecnologies, però penso que el reglament, de manera obligatòria i amb aquesta por, ens dona una oportunitat per repensar i per reorientar. Evidentment, hi ha interessos personals i hi ha interessos comuns, el ben comú, el que sigui. Però la gent ha de saber el que és una cosa i què és l'altra. El que jo crec que no és admissible és que hi hagin com mercats encoberts, per exemple, en l'àmbit biomèdic, que sembla que és recerca i no ho és, en el meu àmbit doncs, podem arribar a identificar, i per altra banda les bones intencions com la medicina personalitzada o la predicció dels efectes adversos dels medicaments en menys temps, doncs tothom s'apunta, evidentment. Però quan hi ha aquests intermitjos o hi ha mercats de dades amb altres noms, això és el que a mi m'interessa treballar i crec que el reglament és una bona oportunitat. Aquest reglament que es posa en marxa a partir de demà, que no sé si totes les empreses, totes les petites i mitjanes empreses han tingut temps, reclamaven moratòria, però no sé... La moratòria és una llei que s'aplica a tota Europa i no depèn que els estats facin transposicions, passa poques vegades, aquest reglament s'aplica a tota Europa, afecta a tothom i no només als digitals. Si tu tens una perruqueria i tens apuntats els telèfons dels clients, hauries de garantir que tens consentiment explícit, perquè després els enviaràs whatsapps. Això afecta a tothom. El sentit comú ens diu que el jutge no anirà a una perruqueria a demanar explicacions d'allò, però un client et podria queixar que està rebent whatsapps de la seva perruqueria i que no volia i pot muntar-te un Cristo. Vull dir que ens haurem d'anar endreçant. I la llei és clara, això comença demà per tothom. Doncs moltes gràcies per haver vingut avui al Mestres 24. Gràcies, Itziar de Lecuona. Gràcies, Genís Roca. Em torno a la taula a veure si ells tenen consentiment perquè les seves dades les tinguem nosaltres i les puguem convocar a venir a la tertúlia quan els convoquem. Heu rebut molts missatges d'aquests? Sí. Moltíssims, sí. No he contestat cap. No has contestat cap? Ni un. No, però llavors... Tornant de baixar, el qual... Exacte. Molt Jo crec que és una ocasió esplèndida, em sembla que ho deia el Genís abans, de poder dir coses que rebia sense haver-les demanat. Ara et diuen, les vols rebre? Si no les vols rebre, dius que no, i espero que no les rebi més. Això ja veurem quina serà la segona part. El que és sorprenent de tot això és que aquest reglament es va publicar fa 2 anys. Potser de cara al públic hem d'aclarir una cosa. Un reglament és una llei, es diu reglament, però és una llei de la Unió Europea d'aplicació obligatòria sense necessitat de ser transposada, és a dir, duplicada o reproduïda al sistema nacional o al sistema estatal respectiu. Es podrà fer o no es podrà fer, però no cal. O sigui, vull dir que la prova és que, d'acord amb l'article 27 del reglament, ho és. És molt important. El que jo dic, si fa 2 anys, per què han d'esperar el dia 24, el dia anterior? Grans empreses, perquè no és només la perruqueria de la que ha parlat el company, sinó grans empreses. Avui bancs t'estan arribant... Escolti, com si s'haguessin adonat ara. Per això no he contestat cap. La Gemma i n'hem tancat. No, jo crec que és un reglament necessari. No només correus electrònics, informació, sinó que qualsevol pot trucar a casa teva a oferir-te no sé quines coses i té informació teva personal de quina companyia tens la llum, el gas, el telèfon mòbil, ho saben absolutament tot. Clar, això no sé si és reversible, perquè totes aquestes dades ja les tenen i... No les poden utilitzar. No les poden utilitzar. M'agradarà veure-ho. És a dir, això vol dir, la gran notícia és que no trucaran a casa a les 10 de la nit per oferir-te una assegurança de vida ni canviar-te de companyia del gas. Tu pensa una cosa que és molt important, no és tant rebre la molèstia de les trucades als correus. No, que el tenen tema és que amb tot el que tu fas per un informació, perfil. Clar. Tu ara busques un hotel perquè cap de setmana... I et sortirà... I llavors tu ja has anat, o sigui que no té sentit, et diu, vol vostè hotels a Calvià? Perdoni, si acabo de tornar de Calvià, per què
Perquè... Bombardegen. No, però no, perquè vull dir, continua rebent ofertes d'avió. Vostè ha anat a Nova York? Perdoni, no vaig cada dia a Nova York. Jo no seré jo qui ho critiqui, però mentrestant hi ha grans empreses... Escolta'm... Que fan negoci. No, i quan pagues amb la Visa tothom sap on ets, ho tenen localitzat, amb el mòbil et tenen localitzat. I no diguis segons què, eh? I no diguis segons què. I encara que el tinguis apagat, et tenen localitzat, i l'Estat sap on ets, i el que fas, i vas pel carrer, hi ha una càmera que et filma, i això està molt... Si internet és gratis, és per alguna cosa. Exacte. Però... Doncs ja està. Marxem. Lluís, l'última paraula. El que ha passat al Mark Zuckerberg aquests dies al Parlament Europeu i prèviament al Congrés dels Estats Units és un avís seriós. O sigui, amb les dades de la gent, que és on es lliuraran els grans conflictes del futur, no s'hi pot jugar. Doncs moltes gràcies a tots quatre. Gràcies a Gemma, Manuel, Lluís i Joan. I gràcies a tots els nostres espectadors, que són legió. Marxem, com sempre, amb 5 imatges, són 5 dades, i una música que també és una altra dada al final. Demà a les 10 i tornem. Bona nit. Adéu-siau.